Bé, Carolina, i avui vinc a parlar-te d'un canal YouTube. Ells són una televisió, s'anomena Pomelo Televisió. Fixa't tu quin nom. Pomelo TV. Pomelo Televisió. I porten ja com 8 anys amb el seu canal YouTube i es dediquen a fer de tot. I jo volia dedicar avui la nostra secció de xarxes a descobrir canals com estos. El que més els agrada és la festa i, sobretot, anar de festivals. El mongo de Xàbia, per si no ho sabíeu. Què aneu a fer esta nit? Pa sopar. Pa sopar, fuet. Com el Festivern, que ha vingut de Barcelona a Posto. Ai, pues estupendo. Vinga al Festivern tots. Home, que se m'ha acabat la bateria, però que estic bé, saps? Te vull molt. Alegre i combatent. És un bon mètode. Un diu, mama, que estic bé, que se m'ha acabat la bateria. És un bon mitjà per comunicar-te amb els teus pares. Quan te'n vas de festival? Clar, és que quan te vas de festival passes un dia, 2 o 3, el que dura el festival, i s'acaben les bateries i s'acaben tot, encara que ja n'hi ha punts per a carregar el mòbil en molts festivals. Saps el que feia jo quan me n'anava de festival? Ara ja no puc anar-me'n tant. En compte de dur-me l'smartphone, l'iPhone, me n'anava en un mòbil d'estos que sense WhatsApp, sense res, aleshores la bateria... D'aixòs antics, vintage. Indestructibles. Això és Nokia d'abans. Una setmana, i sí que et vas portar un dia a plató, te'n recordes? Indestructibles. Pareguts. Doncs Pomelo Televisió són d'Ontinyent. Són un grup d'amics que es va formar quan anaven a l'institut, i això, com bé t'he dit, ja porten uns anys fent vídeos. 8 anys, molt bé. No, són molt graciosos, molt gamberros i molt originals en el nom de la tele i en tot. I molt divertit. I és que, a part de fer festivals, no tot és la festa, també fan activitats esportives, com triatlons. Dices que ni tu ni jo faríem, Carolina, que a tu i a mi, en un triatlon... No ens veuran. Peguen palmes, si de cas. Exacte, animant. Animant. Doncs fixa que també fan activitats esportives. Així tinguem... És el meu company Michael Phelps. Què se t'ha passat pel cap per tirar-te en ple desembre al poble? Pues no sé, tio, per riure's un rato els amics i això. Perquè jo sé que guanyar no vaig a guanyar. Bueno, així tenim els guanyadors de la cursa de pingüins. Esteu contents? La Marina Style, bien. Estàs reventat. El Chori no sap nadar. Li hem posat els manguitos, però uno li ha punxat. Ha sigut la primera volta que feu això? Sí. La primera i no serà l'última, no? No, tots els anys anem a repetir hasta que puga. Que bon. Són boníssims, de veres. És que tots els seus vídeos al seu canal són espectaculars. I et serveix per veure raconells com el Pau Clar, que és xulíssim en Ontinyent. Vamos, per tot el territori valencià, ells van fer vídeos amb els seus reporters i reporteres, però és que a banda de festivals, a banda d'esports, també fan festes de pobles, d'estes que en a punt directe ens agraden tant. Escolta, a veure si ens fan massa la competència, eh? No, que va, Carolina. Ells són molt simpàtics i no ho fan en directe. Això és el bo, que nosaltres ho fem en directe i ells ho fan per diferit. I tampoc estan tan a punt com nosaltres, eh? Són molt bons, eh? Però com els nostres reporters i reporteres... Mira les festes de poble que fan. Hola, bon dia, Pomelo. Si estem en Altea, seguis al YouTube. Això és una cosa, una brutalitat. Home, ens ahí trencant-se les camisetes, traiem un arbret i el plantem ahí enmig de la iglesia. Carolina, Molt bé. festes de poble també. Molt bé, i aquesta salutació que agraïm molt, molt xula. Mira, fixa't tu que jo he parlat amb ells per a dir-les que avui vaig a traure-vos en la tele i m'han dit, per favor, Nerea, volem enviar-vos una salutació molt especial. Mira. Hola Carolina, hola Nerea, moltes gràcies al programa de Punt Directe per donar-nos veu a Pomelo Televisió i a veure quan ens trobem a Nectarina en cabina en un festival punxant cançonetes perquè tenim moltes ganes de fer unes preguntes. I llarga vida a la televisió pública valenciana. Molt bé, són molt simpàtics i estan convidats així un dia a contar-nos les seues batalletes. Clar que està sí, molt bé. tenen una entrevisteta. Sí, tenen una entrevisteta. Així ens veurem. Gent jove fent el que més ens agrada a nosaltres, que és televisió. La gent jove fa coses, com diria Rajoy, per exemple. La gente hace cosas. Bé, després, per favor, atentes i atents a les xarxes socials, que vaig anar deixant-vos xicotetes píndoles, sorpresa, del que passarà avui, que és divendres. Ciberperla, fins després. Fins després, Carolina. Amb aquesta sorpresa inclosa. I el nostre Joan... Ai, ui, quina pregunta li podria fer, Nerea? Ai, no sé, tu t'és pomelo. No. T'agrada el pomelo, que és ben amarg, que a mi no molt. A mi m'agrada més la nectarina. A tu t'agrada el pomelo, Joan? A mi m'agrada el pomelo i tu m'ho preguntes, Carolina. A mi m'agrades tu. I també m'agrada moltíssim Ferran Cano,
Són les 7:15 i se n'anem a la cuina.